hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. La setena edició de la cursa de l'Airosa del Mas de Barberans ha plegat més de 230 corredores i corredors, un rècord de participació en la competició. El director de la cursa, Cristian Adell, ha afirmat que les novetats d'enguany han motivat a la gent a participar-hi. En concret, s'ha modificat el recorregut de la cursa absoluta, afegint més quilòmetres a l'inici i al final, i també amb la creació d'una cursa més curta, l'Express, de 16 quilòmetres i 800 metres de desnivell. Estem molt contents en la participació de la cursa. El fet d'ampliar el número de curses des de l'absoluta, la marxa i l'express ens ha permès arribar a més públic. I, per tant, el fet d'arribar a més de 230 participants, que és un rècord de la cursa, doncs ens fa estar molt contents i molt orgullosos de la cursa. Adell també ha afegit que és el primer cop que hi ha més participants que voluntaris. La cursa de l'Airosa, Memorial Felip Adell, va néixer l'any 2015, en la seva primera edició, i enguany amb la setena edició seguim amb el mateix esperit que el meu germà Felip Adell, el director inicial de la cursa, ens va motivar a seguir endavant. I justament enguany una cosa curiosa és que és el primer any on hi ha més corredors que voluntaris. Ha fet un canvi de paradigma, però que ja ens està, és el que toca, perquè no podem ampliar més voluntaris, però sí que podem fer més corredors i és una forma de recordar la seva figura. Anem preparant-nos per a l'arribada de la cursa infantil, no crec que tardi massa.